He pensat que potser voldries una feina per les vacances. Treballaries amb mi. No tota l'estona. Només de tant en tant. Quan convingués. Oh, druida! Has vingut al final! Disculpa que t'hagin fet córrer tants perills. En Pollàstric s'ha curat tot sol. Courtney, espera! M'he divertit molt a classe, gràcies. M'agrada molt que hi vinguis fins la vegada que ve. Oh, i tant! Adéu! Adéu. Haureu de sobreviure 7 dies aquí. Si ho aconseguiu, significarà que heu superat la tria final. La Batilda és molt tibada i davant d'ella exigeix que es respecti sempre l'etiqueta. Una salutació per aquí, una reverència per allà. Ex! Senyor Williams, si vostè em promet de veritat que no s'enfadarà, li diré el malnom que li vaig posar. Wakala Tatsakanga. Què has dit? És un proverbi xinès. Més o menys vol dir que estava furiosa per no tenir sabates fins que vaig poder conèixer un home que no tenia peus. I em vaig reconciliar amb la meva sort. Molt concís, el xinès. Depèn. Em prens el pèl? No, per què? Sí, perquè me l'acabes de colar del tot. No, t'ho juro. Volia arrossegar-la a un búnquer. He pensat que seria allà i que ningú li buscaria. Què pensaves fer? Derrotar-lo. Perquè no li fes més mal a la Daniana. Vaig dir que me'n sortiries, Grell. Tan grans i encara no han après bones maneres. Esclar, com que tenen calés ja són el pitjor. Hauries de passar d'aquesta gent, tia. Podeu parar de dir-me el que he de fer, que us penseu que sóc tonta i no sóc tonta, que sé el que vull. A partir d'ara, sóc la Lola. I la Lola no és amable. És desagradable. Tothom queda parat. Deuen pensar, hem d'ajudar aquesta noia. L'operació es diu La victòria amb els pollets Mayushi.